El 20 de novembre és el Dia Universal del Nen o la Infància. Diverses localitats arreu del món celebren aquesta commemoració que està relacionada amb l'aprovació de la Declaració dels Drets del Nen de l'any 1959 al voltant d'aquestes dates. Molins de Rei ha escollit fer-ho dues setmanes abans. Així, diverses entitats de lleure i les regidories d'Infància i Família i Cooperació, Solidaritat, Pau i Drets Humans de l'Ajuntament de la Vila s'han posat d'acord per celebrar la Festa d'Udi, una jornada marcada pel concepte de joc on s'han dut a terme diverses propostes del carrer Major, com la realització de diverses activitats amb nens a l'aire lliure, tallers i la lectura d'un manifest. Doncs som a l'Espai del Lleure d'aquí Molins, que és, estem aquí avui al MIP, a l'Espai Espai i al CAU de Molins, l'Agrupament Jaume Vicens Vives, que hem treballat amb els infants el tema del Dudi, que era el dia des dels infants, i sobretot hem pogut fomentar el joc al carrer, a part de tots els altres drets que hem treballat avui. Hem fet la xerranca, hem fet també les xapes, el joc del mocador, el memory, bueno, una mica de tot, de jocs tradicionals. Sobretot això del carrer. Sí, exacte. El manifest és que tots els infants del món han de tenir els seus drets fonamentals per viure, com el dormir en un llit, tenir menjar, tenir una higiene, habitatge, salut, tots aquests que estem tots, doncs som ben conscients, doncs treballar-los des de que són infants, sobretot en aquests espais. Avui ens hem dividit en grups, o ens hem reunit a alguns esplais i caus, llavors ens hem dividit en grups barrejats i hem fet activitats. I, per exemple, hem pintat el mural i pues, hem fet diferents activitats amb altres esplais. Una de les activitats més destacades de la tarda ha consistit en la creació col·lectiva d'un mural reivindicatiu. L'Ajuntament ens va demanar al Cercle Artístic que féssim una proposta i el que nosaltres hem volgut plasmar en aquest mural és el joc al carrer, el joc que no necessita de tablets, de mòbils, de consoles, tot això que els nens ara estan com molt enganxats, i volíem doncs, donar aquesta alternativa de que al carrer hi ha molta cosa a fer sense necessitat de la tecnologia. Tot seguit i per cloure l'acte, s'ha servit un berenar a tots els participants.